Ràdio Faitanar, la nostra ràdio. Hola, xiques i xics, som Trafoners pel Faita i estem d'estrena. Que millor manera de començar que amb dues persones importants del nostre centre. Primer que res, anem a situar-se un poc en este 8 de març. 8M fa referència a la data 8 de març, Dia Internacional de la Dona. L'ONU va explicar que aquesta data és una fita important que permet posar al centre del debat públic els avanços aconseguits pel moviment feminista i les dones en general. A més, la primera manifestació autoritzada a Espanya pel 8 de març després de la Guerra Civil va anar en 1978, però un any abans ja es va celebrar un acte en el pou de l'oncle Raimundo a Madrid, en el qual es va donar un míting convocat per la plataforma d'organitzacions feministes, va arribar el 8 de març de 1978. D'altra banda, per a mostrar suport a la vaga que les treballadores tèxtils van a dur a terme a Nova York en 1908, una vaga que, juntament amb la de 1857, passaria a la història. En 1909, una organització de dones socialistes va celebrar en els Estats Units el primer Dia Internacional de la Dona. És a dir, es tracta d'un moviment feminista que convida a totes les dones del món a parar per un dia per a reivindicar una igualtat real i efectiva en tots els àmbits de la vida. I per últim, ens agradaria afegir que avui dia les mobilitzacions i vagues amb motiu del 8M se celebren en més de 150 països, encara que no en tots es considera dia festiu. Ara, sense dilació, anem a parlar amb Belén i Eusebio. En primer lloc, estem amb Belén Pascual Lence, cap d'estudis del nostre centre, i que a més pertany al Departament d'Idiomes i Plurilingüisme. Bona vesprada, gràcies per convidar-me a aquesta entrevista i volia aprofitar l'ocasió per a donar-vos l'enhorabona per a aquest projecte Radio Faitanar perquè porta molt de treball darrere i és una molt bona opció per a donar veu a tota la nostra comunitat educativa. També tenim així amb nosaltres a Eusebio Martínez Ferrer del Departament de Transport y Mantenimiento de Vehículos. Hola, Eusebio. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Pues yo también quería felicitaros por este proyecto tan interesante y con tantas posibilidades como es la Radio Faitanar. Bueno, Belén, en primer lloc, en quin moment vas decidir ser professora? Jo ho vaig tindre clar des de ben xicoteta perquè m'agradava molt jugar a profes i també en casa he tingut referents als meus pares perquè els dos són docents, aleshores ho tenia prou clar i ja quan vaig fer-me major ja vaig decidir la meva especialitat. ¿Y tú, Sebio, en qué momento vas a decidir ser profesor? Bueno, a mí me vino un poco más tarde. En una empresa que trabajaba de un concesionario de automóviles, yo me dedicaba también a dar parte de los cursos que recibía, luego transmitía esa formación al resto de compañeros. Y entonces, bueno, la verdad que empezó a interesarme bastante el ambientillo de prepararme clases y tal. Y bueno, al final en 2008 decidí opositar. Bueno, Belén, ¿aquesta professió és més de dones o d'homes? En general, la meva professió és més de dones. Ja a la universitat ja notava que ja tenia més companyes que companys i treballant sempre trobe més professores d'anglès que professors. És de veres que pareix que encara les carreres més d'humanitats, de literatura, cultura i història, encara hi ha molta més presència de la dona que de l'home. I tu, Eusebio, la teua professió és més de dones o d'homes? Pues claramente está muy vinculada al hombre y sobre todo, bueno, nosotros tenemos profesores técnicos y profesores de secundaria. En profesores de secundaria sí que se está viendo algo más de mujeres que vienen con carreras de ingeniería, pero en profesores técnicos la presencia es prácticamente inexistente. Belén, tens dues filles, no? Què t'agradaria ensenyar-les com a dones en un futur? Sí, tinc dos xiquetes xicotetes i a mi m'agradaria que foren unes dones en un futur sobretot valentes, independents i que amb treball, esforç i responsabilitat aprenguen que si volen aplegar a algun lloc no hi ha barreres ni límits i que ho poden aconseguir. I tu, Eusebio, tens dos fills, no? Què t'agradaria ensenyar-los per a un futur? Pues yo también tengo un chico y chica y sí, respecto, bueno, intentamos que los dos tengan, espero que tengan las mismas posibilidades, tanto él como ella,
y sobre todo ella también indicarle que probablemente se encuentre con ciertos obstáculos, pero que al final tiene que buscar sus propios referentes para seguir. Belén, com compagines el teu treball amb la teva vida familiar i amb la teva vida social? Bé, en el meu cas és tot un repte perquè tinc 2 filles, com he dit abans, i encara són molt dependents, aleshores he d'estar molt de temps amb elles, però pense que la clau és una bona organització i sempre aprofitar el temps que se té en la família i també el temps per a treballar, prioritzar i organitzar-se molt bé per a poder aplegar a tots els jocs, no? I tu, Sebio, com compagines el teu treball amb la teva vida familiar y en la teva vida social? Bueno, pues es verdad que cuando se tienen niños pequeños siempre es complicado, pero este trabajo también me ha permitido conciliar mejor que el anterior trabajo que tenía en la empresa privada. Belén, realitza tu marit les mateixes funcions que tu a casa? Sí, el meu home fa exactament les mateixes coses que jo, o jo faig les mateixes coses que ell. Ens organitzem prou bé, portem les tasques domèstiques a l'hora i jo crec que en el meu cas és prou equitatiu. Sí que és de veres que sempre m'agrada afegir que pense que en el cas de la dona i més mare sempre tenim un plus, un extra de molta càrrega mental que jo trobo que és inherent a la dona i no és de la mateixa manera en l'home, no? I això sí que a l'hora d'organització logística familiar sí que es nota, no? I en el teu cas, Eusebio, la teua dona realitza les mateixes funcions que tu a casa? Sí, en ese sentido sí que el tema de tareas tanto domésticas como cuidado de niños, pues está totalmente, intentamos que esté totalmente repartido. Y sí que quiero también comentar lo que dice Belén, que es verdad, yo respecto a mi pareja sí que también noto esa carga que llevan ella adicional. Belén, tornant al treball, t'has sentit alguna vegada xutxada com a dona en l'àmbit professional? En l'àmbit professional crec que he tingut les mateixes oportunitats que tot el món i no m'he sentit juzgada. A lo millor destacaria en situacions concretes o puntuals com, per exemple, jo per la meva especialitat he viatjat molt, he fet molts viatges per Erasmus, per projectes europeus i és de veres que sempre trobe aquest comentari o aquest juí de te'n vas una setmana i què passa en les xiquetes o te'n vas fora i què passa en la casa i no, que com que desquadra més que si és el meu home el que se'n va fora perquè ell no rep aquests comentaris. Aleshores sí que pense que queda molt de treball en aquesta parcel·la i també pense que per exemple, per les meues filles o per el meu entorn també és molt positiu que es visibilitze que les dones treballadores també podem viatjar i ausentar-nos de la nostra casa el temps necessari. Belén, si bé és cert, ocupes un càrrec directiu. És cert que cada vegada hi ha més dones que ocupen més posats de direcció? Sí, actualment jo soc cap d'estudis i tinc un càrrec directiu i sí que pense que cada volta més la dona està més visible en aquest tipus de càrrecs. Actualment, per exemple, en el nostre centre, a Faitanar, som un equip directiu de 7 persones i la majoria som dones, que és una cosa que no passava fa anys i jo crec que és una forma de visibilitzar més a la dona. Eusebio, com has dit abans, el teu departament hi ha més presència masculina. Per què creus que és així? Pues yo creo que faltan fundamentalmente muchos referentes en este ámbito de la automoción y entonces, sobre todo cuando hacemos jornadas de puerta abierta y viene alumnado a ver nuestros talleres y lo que hacemos, pues es importante que sobre todo las chicas vean que tienen también compañeras y que tienen referentes en este sentido, en su estudio. Y la idea, lo ideal sería que a nivel de departamento también esas chicas que luego puedan sacarse un ciclo, puedan opositar y que luego terminen también siendo compañeras dentro del departamento. I per últim, cregueu que les dones han aconseguit molts drets en les últimes dècades?
Sí, és una obvietat que les dones han aconseguit molt en els últims anys, no? Jo sempre pense i compare generació i generació i pense en ma abuela, que era una dona que vivia per a la seva família, no treballava. Després ma mare, la següent generació, per exemple, ja va ser de les primeres que podia plantejar-se l'estudiar per a tindre un futur, i després ja nosaltres que ho tenim com és una normalitat, no? I això ja mostra que en el temps ja hem aconseguit molt, clar. Bueno, sí, yo soy también un poco escéptico, también trabajando en la especialidad que trabajo, creo que todavía se ha hecho un camino muy importante en la consecución de igualdad de derechos, pero creo que sí, que todavía siguen habiendo obstáculos en esta sociedad, pero bueno, al final ir poco a poco conquistándolo. Moltes gràcies, Belén, moltes gràcies, Eusebio, per haver tret un temps per a poder assistir al nostre podcast. Gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer estar així i enhorabona per la iniciativa. Pues igual, muchas gracias y gracias también por contar con nosotros. Segur que les vostres respostes li serveixen d'orientació a molta gent. Esperem que la nostra primera aparició per així vos hagi agradat. Se veiem molt pronte! Uy, ¿qué imagina? Yo os toco cuando hablar. Ven, acércate. No, claro, me lo yo ya. Que sí, ya lo sé.